Benvinguts a l'IES Almenara. Tot l'alumnat del nostre centre treballem de manera integrada els ODS a les nostres matèries. Però a més, el nostre institut està molt conscienciat sobre l'ODS 12, el consum responsable. Però, què és el consum responsable? És el consum conscient i crític que hem de fer les persones i les institucions abans de comprar un producte o adquirir un servei, sempre utilitzant els recursos que tenim i de la forma més eficient. Clar, per tant, reutilitzem, reciclem i reduïm. Voleu saber com ho fem? Seguiu-me! Reduïm l'ús d'uns envasos d'un sol ús, carmanyoles i cantimplores per esmorzar. Posem en pràctica el consum col·laboratiu per allargar la vida útil del material escolar. Ens intercanviem els llibres de lectura obligada a cada avaluació, contribuint a la no deforestació. l'IES Almenara està compromès 100% amb l'estalvi energètic, així que tots els alumnes es fem responsables de que mai es queden els llums encesos. A més, la construcció del nostre edifici és eficient, ja que tenim grans vidrieres que proporcionen llum i cafè als espais comuns. També utilitzem aixetes amb temporitzador per estalviar aigua. I gràcies al clima mediterrani podem aprofitar les hores de sol i fem classes a l'aire lliure per estalviar l'energia elèctrica. Aquesta llum natural fomenta una major concentració i millora el nostre estat d'ànim. Aprofitem els residus orgànics del nostre menjador per a crear compost. D'aquesta manera li tornem a la terra el que ens ha donat abans. Esperem que us hagin agradat totes les nostres accions. I sobretot ens agradaria que tots i totes feu consum responsable a les vostres cases i als centres educatius. Per a millorar el nostre meravellós planeta.